Bon dia, món! «77 años, más de 500 cursas, 45 maratones de 42.195 metros». Miquel Pucurull dice que es posible, pero no solo lo dice, sino que predica con el ejemplo. Hace un par de años, cuando comencé a correr sobre asfalto, encontré una entrevista a Miquel Pucurull y se me terminaron todas las excusas. Lo que más me gusta de él es ese espíritu rebelde de querer romper con el guión del papel que se le otorga a la gente mayor en nuestra sociedad. Miquel es un gran atleta, mejor persona, y me moría de ganas de conocerlo y poderos representar. El córrer, i tu ho saps, és una activitat que et permet oxigenar el cervell i, per exemple, quan treballava, algunes coses per la feina se m'acudien corrent. Jo treballava en màrqueting i alguna cosa que podia ser creativa o no, després ja vés a saber si funcionava, però se m'acudia mentre corria. Si el món s'acaba i anem al paradís, tant de bo hi hagi curses per poder córrer. Si no, serà molt avorrit. Disculpa, els que som una mica fanàtics d'això, no és estrany que pensem d'aquesta manera. Els corredors som gent estranya. Som gent estranya. I, efectivament, dius, home, doncs, la setmana... O un arriba a final del dia a casa, cansat i fet pols de la feina, i se'n va a fer sèries. Sí o no? O sigui que és així, és així, és així. És un món curiós, un món que estimo, és a dir, un món que estimo. Un món que estimo i que em retorna molt més del que jo li he donat. Precisament és una activitat, per altra banda, que encara que pugui semblar que és complexa i que la gent gran no la pugui fer, jo crec que és molt al revés. Perquè si una persona sana, encara que sigui gran, però si pot caminar, també pot córrer. Clar, no cal que faci maratons, no cal que vagi a 4 quilòmetres, però una persona gran, a qualsevol edat, que camini, pot trotar. I això li reportarà molts beneficis. Per exemple, una cosa que faig és que corro per la diabetis infantil i ho faig a través de la xarxa, ho comunico i recapto diners per la investigació que fa per la diabetis infantil l'Hospital de Sant Joan de Déu. I es farà mai vell, Pucurull, o no? Suposo que sí, clar, evident, clar. No ho sé, jo... Una bona pregunta. M'alegra que m'hagis fet aquesta pregunta. No ho sé. Vell suposo que sí, perquè el físic és com és, i la naturalesa és com és, i t'has d'anar fent gran, i et fas gran, evident, i has d'anar renunciant a coses, evident, però ara no hi penso. He de dir-te que no hi penso. Em sembla que mentre pugui mantindre activitat física i fer coses, jo crec que trigaré a fer-me vell. Crec, no sé. No ho veig a prop, no. T'ho dic de debò, no ho veig a prop. Bueno, y en este vídeo tampoco podía faltar un reto. Así que ahí va mi reto del vídeo con Miquel. El reto me lo voy a pensar un poco más. Tengo un reto en mente. Un reto o una locura, no sé. Y Miquel me ha recomendado que me lo piense y que cuando esté muy segura os lo diga. ¿Os podéis imaginar qué será? Bueno. Y bueno, guapas y guapos, cuando a una persona de 77 años le preguntan si alguna vez se va a hacer viejo y se lo tiene que pensar, es que realmente se siente vivo. Así que no lo olvidemos, solo tenemos una vida y hemos venido a jugar, ¿no? Pues como dice Bukowski, encuentra algo que te apasione y deja que te mate. Y si por el camino puedes inspirar a los demás y hacer del mundo un lugar mejor, pues genial. Pero hazlo ahora, porque el problema es que creemos que tenemos tiempo. Espero que hayáis aprendido tanto como yo con esta entrevista.
dadle a like, manita arriba si os ha gustado, suscribiros para participar en el sorteo del libro My Start, firmado por Miquel Pucurull, y nos vemos la semana que viene. Ya os echo de menos. ¡Patunets!